Bona nit. Anem a donar inici al ple extraordinari convocat en primera convocatòria a les 21:30. Si vols llegir el punt primer. Aprovació de l'acta de l'anterior sessió del ple extraordinari de 13 de juliol de 2015. Hi ha algun comentari? Sí, de fet nosaltres no som neòfits, com bé se sap, en el tema del reglament, dels plens i de més, però al meu entendre la convocatòria d'un ple extraordinària ve molt definida i els punts de l'ordre del dia els marca qui convoca el ple extraordinari. Per tant, aprovar l'acta de la sessió anterior no hauria d'estar dins de l'ordre del dia, per tant, demanem la retirada d'aquest punt. Per la nostra part no hi ha cap problema. L'únic que sí que voldria, en aquest cas, l'aclariment per part de la secretària, que és qui ha acabat de confeccionar l'ordre del dia. Bé, sí que és cert que hi ha d'haver-hi els acords que demana el grup que sol·licita el ple, però bé, en el ROF sí que es diu que en les convocatòries s'acompanyarà dels esborranys de les actes que s'han d'aprovar. Després, bueno, s'ha inclòs perquè com que és l'última, normalment els plens, encara que siguin extraordinaris, s'acompanya l'última acta que s'ha d'aprovar. Per tant, s'ha inclòs per aquesta raó, perquè, bueno, em sembla que hi ha un article del ROF que parla genèricament de totes les convocatòries i que diu que s'acompanyarà l'acte. De tota manera, si us sembla, s'aprova, si no, doncs es pot guardar per la propera sessió el que es cregui. O sigui, jo crec que és correcte haver-ho inclòs, tot i que sigui un ple extraordinari demanat perquè no és cap acord, de fet no és cap proposta d'acord, és aprovar un acte, és aprovar un esborrany d'un acte, no és cap acord. Per això s'hi ha posat, i si us sembla que no, doncs el que digueu tots, no ho sé. No és que nosaltres ens assembli, nosaltres fem la consulta, que tu ets l'experta. Bé, jo crec que és correcte haver-ho posat, per això ho hem posat. Si tu ens dius que això és correcte, n'estàs segura, llavors endavant. Comencem a parlar d'aquest primer punt. Abans també m'agradaria fer una petita matització, perquè també, i per això t'ho demano a tu, perquè nosaltres acabem de començar i el que necessitem és informar-nos de tot. Però en teoria també en el reglament de plens els grups municipals haurien d'estar assentats un al costat de l'altre, llavors a mi em sobta veure que estiguin barrejats els membres de dos grups municipals, quan això, al meu entendre, també està escrit en el reglament de plens, que els grups han d'estar junts, de menor a major, vull dir, tota una sèrie de coses. També m'agradaria que m'ho aclarissis, o que ens ho aclarissis, vaja, si és correcte aquesta disposició que hi ha. Aquest tema no és el tema del debat, per tant, si us sembla, per no allargar, no sigui el tema del debat, però és un tema formal, posem a votació el punt primer. No, el punt primer encara no l'he acabat, que és l'aprovació de l'acte anterior. El punt primer hi ha coses també a plantejar, si em dones la paraula, clar, però si no, no puc parlar ni del punt que es planteja. Parlem de l'acte. En tot cas, m'agradaria que hagués recollit això que acabo de dir, igual que en l'anterior ple, que també em vaig fer esment d'una sèrie de punts que encara espero resposta, i quan es fan una sèrie de demandes en el ple, doncs s'han de contestar. Perdó, si es demanen oralment es poden contestar en el proper ple, que ja estem al cas que vau demanar un informe, unes quantes coses, sí. Una cosa és la resposta oral que m'han de fer els regidors i l'altra és la consulta que et faig a tu, per exemple, i et demanava, també vindria lligat amb això, perquè ens sobta que es convoqui el ple extraordinari. Home, potser ho hem fet per celebrar avui, que és el patró de Sant Hipòlit, i quedava més maco fer el ple extraordinari en aquesta data. Però si normalment els plens se celebren dilluns, ens ha sobtat que en aquest cas es convoqués dijous, i això t'ho demanava. Bé, a nosaltres ens sobta que no hi ha cap grup municipal a cap municipi d'arreu de Catalunya que se li acudeixi convocar un ple extraordinari en ple mes d'agost, quan és un mes inhàbil. La secretària està de vacances, avui ha hagut de venir expressament en aquest ple, i per tant s'ha fet el dia que realment es podia convenir, buscant una miqueta que tothom en període de vacances pogués realitzar les seves vacances que els hi pertoquen.
Jo insisteixo, per no allargar-nos a més, demano, si us plau, que passem a l'aprovació de l'acte, perquè és que si no aquí estarem parlant de coses que realment es poden parlar. Però tu quan dius una cosa et de tenir el dret de rèplica, i per exemple això que dius també faltes a la veritat, perquè nosaltres no hem convocat el ple el 13 d'agost, vaig parlar amb la secretària, els terminis que hi havia, tot plegat, si nosaltres demanàvem la celebració del ple extraordinari i si seguien els passos que diu el reglament, es podia celebrar tranquil·lament la primera setmana de setembre, que és el que pensàvem, no? Que seria l'adequat, la primera setmana de setembre, que poguéssim parlar, encara teníem temps de parlar d'estelada i del tema de les antenes. La decisió ha estat teva, vol dir que no diguis que és nostra. El 13 d'agost ha estat decisió del senyor alcalde. I celebro que sigui el dia del patró, no? I si hem de començar, si hem de començar amb aquesta dinàmica, jo et podria dir que amb la convocatòria del ple es falta la veritat constantment, perquè es diu que no es convocarà cap ple ordinari abans de la data de l'11 de setembre, cosa que és totalment falsa. Es diu també que es feia una actuació precipitada a Movistar quan això es porta una actuació des de l'any 2008, cosa totalment falsa. Es diu que pot provocar conseqüències per tenir problemes de la salut de les persones, cosa que totalment falsa, i que es posi en marxa sense la perceptiva autorització municipal quan se us ha donat tots els informes corresponents, i també és fals. Per tant, no comencem a parlar de falsetats. Insisteixo, no vull entrar en un debat, no vull entrar en un debat, i ara estem en el primer punt, ara estem en el primer punt de l'ordre del dia, i el primer punt de l'ordre del dia diu l'aprovació de l'acte anterior. Per tant, sisplau, vots a favor de l'aprovació de l'acte. Perdona, de l'acte anterior encara tinc coses a dir. 6 vots a favor. Vots en contra? Però tu què ets, un dictador? No, no sóc cap dictador. És que no estàs seguint el reglament, i com que no estàs seguint el reglament, parla del punt 1, però no parlis d'altres coses. Estic intentant parlar del punt 1 i he demanat un informe jurídic i estic demanant explicacions perquè encara no se m'ha donat. Del tema referent a la Junta de Govern, n'hi havia un, sobre els límits legals per fer un informe jurídic, aquest altre punt. També vam quedar que ens detallarien què significa cada òrgan de tots aquests que s'anomenava representants a l'Ajuntament, tampoc ho tenim. Perdona, la secretària t'ha contestat que ho pot contestar en el proper ple, que és el que t'està dient que farà. Per tant, no seguim insistint. I l'altre era el punt de la valoració del que suposava mensualment, no?, per cada grup municipal, el fet de les juntes de govern i de més. Això tampoc se m'ha donat. Et torno a reiterar que la secretària t'ha contestat que se't contestarà en el proper ple. Molt bé, doncs esperem que sigui així. Vots a favor, doncs, de l'aprovació de l'acte? Primer punt aprovat. Passem al segon punt. Aprovació d'una moció a favor d'issar l'estelada al balcó de l'Ajuntament de Sant Hipòlit de Voltregà, als pavellons municipals de la pista i a les diferents entrades del municipi. El grup municipal de Convergència proposa al ple municipal de l'Ajuntament de Sant Hipòlit de Voltregà l'adopció dels següents acords. Primer, penjar l'estelada al balcó principal de la Casa de la Vila de Sant Hipòlit de Voltregà, als pavellons municipals de la pista i a les diferents entrades per carretera del municipi com a símbol de l'anhel dels Sant Hipolitencs i Sant Hipolitenques i del poble català, majoritàriament per la seva realització com a estat propi per al lluïment dels símbols identitaris de Catalunya. Segon, que l'estelada romangui ferma fins a l'obtenció de l'estat català en plena sobirania. I tercer, comunicar aquests acords a les entitats Sant Hipolitenques, a l'Associació Catalana de Municipis i Comarques, a la Federació Catalana de Municipis, als grups parlamentaris del Parlament de Catalunya, al Govern de la Generalitat de Catalunya i a l'Associació de Municipis per la Independència. Per sentir-se bé, secretària, ens hauríem d'acostar al micro, és que si no, no se't sent. Hi ha alguna cosa a comentar? Sí, nosaltres volíem deixar clar que el grup de Convergència exposem com a primera resolució d'aquest ple extraordinari la nostra proposta ferma i la nostra voluntat de tenir per fi l'estelada independentista penjada a un dels màstils del balcó de l'Ajuntament, els dos pavellons de la pista
i a les entrades i sortides de Sant Hipòlit de Voltregà, com a símbol inequívoc que representa la majoria sobiranista d'aquest poble i que ens guia en aquesta lluita democràtica fins a assolir l'esperada sobirania del nou estat català. La immediatesa de la propera Diada Nacional, l'11 de setembre, i les properes eleccions plebiscitàries al Parlament de Catalunya, el 27 de setembre, són de ben segur dues dates històriques per al futur immediat d'aquest país i, com no, també del nostre municipi. Davant la notificació que el proper ple ordinari se celebraria més enllà de la Diada Nacional, vam creure imprescindible proposar la celebració d'aquest ple extraordinari per demostrar a la majoria de sanipolitencs que des de l'Ajuntament estem al seu costat en la lluita per aconseguir recuperar les nostres llibertats com a poble. No volem ser víctimes, conjuntament amb els ciutadans de Sant Hipòlit, de vergonyants pactes de govern que han comportat preses de decisions bilaterals i al marge de la més absoluta legalitat normativa, com són un parell de cartells il·legibles a les dues entrades del municipi amb una línia difícil, de difícil lectura, municipi per la independència, o una estelada roja de reduïdes dimensions mal clavades a la paret del consistori. Nosaltres no tenim vergonya de proclamar els quatre vents que som independentistes i que el nostre municipi majoritàriament s'hi sent, com ha demostrat reiteradament la darrera ocasió en el passat 9 de novembre. I com a representants legítims d'una part important de Sant Hipolitencs, creiem que ha arribat el moment de fer-ho públic, oficial i notori que Sant Hipòlit de Voltregà és declaradament un municipi per la independència i que la majoria dels seus ciutadans són independentistes. Per aquests motius esmenats, i recordem, per la victòria sobiranista a Sant Hipòlit en les darreres eleccions municipals, tot i el pacte de govern entre socialistes i Som, marca blanca d'Esquerra, que ens ha portat fins a la perplexitat de tenir un alcalde espanyolista, demanem que sotmeti a votació la nostra proposta. Gràcies. Bé, en la proposta d'acord que hi ha per part de Convergència es parla de dos termes, que és un és hissar i l'altre és penjar. Suposo, no sé si és un error, perquè són dues paraules que volen dir, tenen significats diferents. Hissar és fer pujar una cosa estirant-la i penjar és aguantar una cosa per dalt i que pengi, no? Per tant, agraïm primer de tot la profusa explicació de la història d'aquest símbol, que segurament hi deu haver molta gent que desconeixia amb tanta precisió. Dit això, des del grup de Som Voltregà volem deixar constància de la nostra satisfacció per haver aconseguit que l'estelada sigui present de forma clara i evident tant a la façana principal de l'Ajuntament com a l'interior del pavelló principal de la pista. Així com també de que sota dels tres rètols de les entrades del municipi hi consti la llegenda de municipi per la independència, com a molts dels municipis adherits a l'AMI. Entenem que els sàpiga greu haver fet tard i entenem que ara presentin una moció sense massa sentit. Per això, des del grup de Som Voltregà, per això, per aquest motiu, ens abstindrem, ja que entenem que l'estelada està ubicada de forma correcta i suficientment visible i els símbols d'independentisme que hi ha actualment al nostre poble els considerem suficients i en els llocs adequats. Jo, si em permeteu, voldria fer una puntualització, perquè el terme espanyolista jo només l'associo amb un club de futbol que és el que precisament representa un dels regidors, que és l'Espanyol. I us torno a reiterar que ningú pot posar en dubte els orígens del catalanisme polític al que provenc, i menys algú que desconeix exactament la vinculació política i militància política que porto molts anys amb el catalanisme polític. Per tant, el tema espanyolista potser te l'hauràs de referir a tu mateix, però insisteixo que no seguim per aquest camí, perquè en aquests plens ens hem de dedicar a parlar del municipi, i fins al moment parlar del municipi no us n'he sentit parlar. Per tant, crec que és un error traslladar en els ajuntaments allò que no fa ni el propi Parlament ni la pròpia Generalitat, que governa amb el grup polític de Convergència. En el Parlament i a la Generalitat jo no he vist cap estelada, no he vist ni hissada, ni penjada, ni en cap racó, en canvi sí que tenen l'Espanyola. Per tant, jo li demanaria al grup de Convergència que provoqui que el seu grup polític a nivell de Parlament faci el que no està fent als ajuntaments,
i que no ens obliguin els ajuntaments a fer allò que no fan ells mateixos, que tenen tot el poder per fer-ho, en el Parlament de Catalunya o en la Generalitat. El dia que jo vegi guisada, penjada, digueu-ne com vulguin, l'estelada, no hi ha cap inconvenient en posar-la a l'Ajuntament de Sant Hipòlit. Però insisteixo, jo demanaria a Convergència que primer la posés en el Parlament i en la Generalitat, i quan la vegi penjada al Parlament i a la Generalitat, seré el primer a felicitar-vos. Pel que fa als meus encants o als meus amors cap a un club de futbol, crec que no és massa rellevant per la resta de seguidors, i en tot cas li aclariré que jo no represento l'Espanyol de futbol de Barcelona. Vostè sí representa el Partit Socialista, amb arrels directes a l'estat espanyol, opressor, i que a dia d'avui encara segueix maltractant la nostra dignitat. El que s'hi farem és prendre nota de la seva recomanació, no? La traslladarem al grup parlamentari de Convergència perquè facin doncs, els esforços possibles per complaure-ho. Estic content també de que tinguem aquí a la sala de plens un expert lingüista com és el senyor Poli, que aprofito per felicitar-lo, que deu ser el seu sant. L'hem trobat a faltar a la missa del patró, però no passa res. I també que tinguem un expert mèdic, no? Que això ho sabrem ben aviat, amb en Xavi Vilamala, que és el que ens explicarà doncs, totes les capacitats que té ell de saber tot el que pot passar en el nostre futur, no? En temes mèdics. Però sí que podem aclarir diferents punts, i un és que tot el que han fet, jo em demano i segueixo demanant, perquè la secretària ens ho tindrà que aclarir tot això. En principi, qualsevol actuació que es faci des de l'Ajuntament ha d'estar reflectida en algun paper. No? No es poden fer les coses perquè sí. Aquí no és a casa seva, senyor Vilamala, és a casa de tots. I qualsevol acció que es fa en el municipi ha d'estar reflectida. Hi ha d'haver un pressupost, per exemple, de compra. Si es fa alguna actuació a la façana de l'Ajuntament, doncs també hi ha d'haver acord. Tot això s'han saltat de la torera, vol dir que senyors de Som, Voltregà, marca blanca d'esquerra o no, que això ja és un altre tema, no és que ens hagin passat la mà pel davant, sinó que han fet una cosa a esquenes de tothom, perquè clar, aquest pacte es deu referir també abans fins i tot del nomenament de l'alcaldia, perquè aquesta estelada la veiem penjada des d'abans de l'elecció de l'alcalde, vol dir que vostès ja ho tenien pactat, tot això com d'altres coses que anirem aprenent al llarg d'aquest mandat, que no legislatura. I en quant a, clar, fem política de govern o fem política de partit, no? Jo em sembla que vostès són grup municipal socialista i al meu entendre representen els socialistes. Llavors han d'assumir, igual que jo entomo aquesta recomanació que fa vers Convergència, doncs potser que parli vostè amb el seu president, amb l'Àngel Ros, aquest senyor que fa declaracions fa poques hores dient que la independència no és possible ni viable, un senyor que estan clarament posicionats en contra de tot el que significa la independència de Catalunya, o aquests dies que la direcció del PSOE, no?, que ha rebutjat sense matisos tot el tema, fins i tot d'un pacte fiscal amb Catalunya, cosa que defensaven vostès des del PSC, vol dir que... Podem parlar de tot. No, clar, això és parlar del meu ajuntament, de la meva gent, del que senten, dels seus sentiments, i si no és el teu criteri, hauràs d'esperar el teu torn, no?, per parlar. I això ja és el colmo, que jo no em pugui ni expressar lliurement en el ple. Però això també és una atribució que teniu des de la Junta de Govern. Clar, fantàstic, doncs. Intentarem doncs, que no, que els plens se celebrin com toquen, amb dret intervenció i poder parlar del que ens toqui, no? Vol dir que, clar, això és un tema absolutament vostre, haver recolzat i qui heu recolzat i com ho heu fet. Nosaltres només demanem una cosa molt simple, que passi pel ple, i és penjar l'estelada aquí al balcó de l'Ajuntament o isar-la, depèn, perquè clar, com que som bastant burros nosaltres, faré servir les dues paraules, penjar o isar, segons per qui serveixi. I també, doncs clar, que l'estelada està penjada al pavelló municipal, ho celebro, però com que no hi ha cap acord, ni de junta de govern, ni està recollit en lloc, no ho sabem, no ho podíem saber, ni tampoc ens heu fet partícip d'això, tot i que nosaltres, en la prèvia de les eleccions, sí que vam demanar, i us vam demanar, de tirar endavant qualsevol tipus de moció referent amb el tema de la independència per poder treballar junts, cosa que sempre
heu obviat, i aquesta és la situació que ens hem trobat, i el que demanem és això, doncs que puguem mostrar claríssimament la gent de Sant Hipòlit, perquè és important, els ciutadans de Sant Hipòlit, que puguin mostrar i demostrar a tota la gent que ve i que està aquí present i els visitants que puguin venir a la Festa Major que som independentistes. Així de simple. Bé, això ja ho ha aconseguit Subvoltregà, per tant, sotmetem a votació. Vots a favor? Abstencions? Vots en contra? Per tant, em sembla que com que hi ha empat, decideix el vot de qualitat de l'alcalde, per tant, en aquest cas es rebutja la moció. El punt número 3 és l'aprovació d'una moció per la redacció i aprovació d'una ordenança municipal reguladora de les instal·lacions de radiocomunicació. El grup municipal de Convergència proposa al ple municipal de l'Ajuntament de Sant Hipòlit de Voltregà l'adopció dels següents acords. Primer, disposar que els serveis tècnics i jurídics iniciïn la redacció de l'ordenança municipal reguladora de les instal·lacions de radiocomunicació perquè es pugui aprovar en un ple municipal dins l'exercici d'aquest any 2015. Segon, l'aturada de les obres d'instal·lació d'una antena de Movistar als dipòsits vells fins que s'hagi aprovat la nova ordenança. I tercer, comunicar aquest acord als veïns del municipi a través d'una bustiada informativa. Hi ha algun comentari? En tot cas, primer demanaria que es llegís íntegrament la moció, no? Perquè la gent que està aquí doncs, té dret a escoltar-la doncs, en la seva integritat i és el que hauria de fer, em sembla, la secretària. Pots llegir-la tu personalment. Pots llegir-la tu personalment. No, la secretària només té l'obligació de llegir els acords. Si vols llegir la moció, la pots llegir íntegrament tu. No llegiré la moció, m'explicaré, perquè de llegir doncs ja ho podem fer a casa i en tot cas ja la penjarem la moció. Hi ha moltes coses a dir, hi ha moltes coses i no em referiré al que puguis dir després o a l'intentar justificar l'injustificable. Clar, hi ha moltes preguntes. Primer, dins de la mateixa, clar, potser hi haurem d'anar-nos-hi acostumant, no? Aquesta, jo no ho sabia, però potser és una vella tècnica i tàctica, no, de l'Ajuntament de Sant Hipòlit, fer les coses sense seguir l'estricta legalitat. I això em refereixo, per exemple, en un tríptic que heu repartit aquests dies, desafortunadament a casa no m'ha arribat i m'han hagut de fer fotocòpies, no sé si només s'ha repartit en determinats llocs de Sant Hipòlit, però tampoc és important. Jo tampoc el tinc. No, però el desgraci d'escriure, no saps el que diu, això segur, no? El devies donar l'aprovació, això no en dubto gens. Vol dir que, i ja no vull comentar el que posa aquí dins, sinó el fet de que altra vegada sigui injustificable una despesa de l'Ajuntament perquè no està escrita ni especificada en lloc, perquè aquestes coses s'han de fer bé. S'han de fer. Llavors, hi ha molts punts a discutir. No? El tema d'aquesta antena de telefonia és necessària, no és necessària, és el lloc adequat, no és el lloc adequat. Aquest és un tema que ens preocupa a tots, a molts, a molta de la gent que hi ha avui aquí. Per què? Perquè tot i que vostè s'ha atribuït una expertesa mèdica, que jo m'atreveixo també a posar en dubte, que això és absolutament innocuo, les radiacions d'aquesta antena quan es posi en marxa, jo tinc aquí, si vol, li puc llegir, tinc 7 o 8 informes i acabaríem a les 4 de la matinada que qüestionen precisament tot això. Li puc llegir doncs, iniciatives que hi ha en ciutadanes a nivell europeu referides a tot el tema de la radiació electromagnètica, els riscos de les antenes de telefonia mòbil, la plataforma estatal contra la contaminació electromagnètica, quin és el seu manifest, a què es refereix. Fins i tot hi ha propostes a la mesa del Congrés dels Diputats avalada pels ecologistes, que em sembla que aquí també tenim tres defensors de l'ecologia, almenys així ho van dir en el seu programa electoral. S'haurien de repassar totes aquestes, que jo els hi facilitaré sense cap mena de dubte, totes aquestes indicacions, estudis,
que fan referència precisament a això, a que a pesar de que des de l'OMS i tot el que vostè pugui referir en l'article d'aquest tríptic que ha fet arribar a la ciutadania, hi ha molts obscurs, i si no és perquè la mateixa OMS o perquè totes aquestes entitats segueixen, segueixen fent estudis constantment per saber si això acaba generant uns perills que es puguin demostrar. I fent referència a altres situacions, no parlaré d'una obvietat com és el tabac, no? Que temps enrere, doncs ara estaríem segurament fumant en el mateix ple de l'Ajuntament. No parlaré d'aquesta obvietat, però per exemple, un acte recent de fa molts pocs dies, un informe mèdic. La ciutat de la justícia, un edifici emblemàtic, que és model de gestió d'eficiència energètica, que semblava que tots, ens havíem de posar medalles d'aquest disseny i d'aquesta gran edificació, doncs resulta que hi ha un informe mèdic que diu que aquest edifici està provocant càncer en els treballadors d'allà. I això està escrit, hi ha informes mèdics. Vostè pensa que els que van dissenyar aquest edifici ho pensaven, eren conscients de que això podia passar? Doncs no faci broma amb aquestes coses, no faci broma amb les radiacions i amb tots els temes de magnetisme o d'electromagnetisme, totes aquestes radiacions, perquè avui no sabem el que sabrem científicament d'aquí un temps. Vol dir que en aquest aspecte, sisplau, no faci broma. Després, deixant a banda ja el tema de salut, que és gravíssim, hi ha altres temes molt importants i farem referència aquesta manida llei de telecomunicacions que fan referències que els ajuntaments no podem fer-hi res. Sí, s'hi pot fer moltes coses. Entre elles, escriure una ordenança que ens orienti cap on hem d'anar i quines instal·lacions hem de posar en marxa, on s'han d'ubicar i per què s'han d'ubicar. I tot això és responsabilitat nostra com a ajuntament, com a ciutadans, com a representants del nostre municipi. No amb un acord que ve des de Madrid o defensant una multinacional com Movistar, que ja m'explicarà en base a què hem de defensar aquesta gent. Nosaltres demanem una cosa molt simple, que és que es faci un estudi. Que es faci un estudi i que no em contestin com m'han contestat amb algunes mocions que hem entrat, no? Ens diu, no, en tot cas ja demanarem aquest estudi que el faci la gent de Movistar. Amb això riures del personal, lògicament. Aquest estudi l'hem de fer nosaltres, l'hem d'encarregar nosaltres i hem de ser responsables nosaltres de totes aquestes instal·lacions que poden acabar sent nocives, podrien acabar sent nocives per alguns ciutadans de Sant Hipòlit, i això és molt greu. Vol dir que si això que és un moment de representar a tota la nostra ciutadania, si això no som capaços nosaltres de tirar endavant, de demanar un estudi, de buscar el lloc més adequat on es pugui instal·lar aquesta antena de telefonia mòbil. Si això no és decisió nostra, què és decisió nostra? Aquesta és una pregunta que suposo que ara ens contestarà. Perquè hi ha moltes coses a dir, i nosaltres portem 4 dies aquí, vostè porta no sé quants anys, em diu, i això no és un mèrit, que portem tants anys amb això, diu, no, és que treballem des del 2008, i estem al 2015, són 7 anys, i ara hem de fer empreses el que no han fet en aquests 7 anys, senyor Vilamala, vinga. Jo, en pocs dies que porto aquí, resulta que he trobat una ubicació millor i segurament més plausible que no pas aquesta, però esclar, jo m'he mogut, estic per aquí, estic trucant, estic parlant amb la gent, m'estic interessant pel que és necessari pel nostre municipi i per la nostra gent. Intento fer la meva feina. Vol dir que hi ha altres situacions i jo sóc un inexpert, però ja he trobat un punt que és millor que aquest. Imagina't si això ho encarreguem, com diem aquí, doncs al Col·legi d'Enginyers de Telecomunicacions, podríem quedar fins i tot sorpresos. Perquè hi ha altres llocs on poder instal·lar aquesta antena. Hi ha moltes més preguntes a fer, no? Per exemple, aquesta requalificació exprés del terreny on ha d'estar instal·lada l'antena. Clar, casualment, doncs repassant, perquè el que fem ara és informar-nos, no? I estem repassant, doncs, fins i tot juntes de govern d'anys anteriors, resulta que aquell és un espai d'ús públic,
no? Que els propietaris d'aquell terreny ens havien cedit a tots els vilatans l'ús d'aquells terrenys per anar a passejar, una cosa tan simple com per anar a passejar, i resulta que vostès, en base als interessos de Movistar, requalifiquen aquella part. Ja m'ho explicarà, també ja m'ho explicarà. De moment hi ha moltes coses a explicar, però esclar, el que ara estem intentant és això, aturar pel bé dels ciutadans de Sant Hipòlit d'aquesta instal·lació abans que es posi en marxa, perquè ja no hi serem a temps. Un cop es posi en marxa serà molt complicat això, i sobretot si hem d'esperar 4 anys i que nosaltres puguem tenir l'alcaldia, no? Doncs en aquests moments això es podria aturar, i a part doncs també s'hauria de vigilar, no?, que es fan aquestes instal·lacions, perquè resulta que per portar la corrent en aquella instal·lació, per portar la fibra òptica en allà, s'han instal·lat uns pals de fusta i unes torres metàl·liques, i es fa aèriament, o sigui, brutal. Per donar satisfacció a la gent de Movistar, passem cables pel mig del carrer sense cap consideració. Si és una obra nova, com és, jo em demano, per exemple, que no s'ha exigit, i això sí, per exemple, que recull aquesta llei de telecomunicacions de l'any 2014, perquè no es fa canalitzar aquesta instal·lació. Hi ha tantes coses, hi ha tanta pressa, que en tot cas ens ho ha de justificar a tots, no tan sols a nosaltres, no?, sinó a la ciutadania de Sant Hipòlit, quina és aquesta pressa després del 2008, que ens vam quedar sense una cobertura decent. Quina és aquesta pressa per engegar aquesta instal·lació, com és que no podem esperar un temps, uns mesos, unes setmanes, a que algú ens certifiqui quina és la millor ubicació per aquestes antenes, quin és el lloc més adequat perquè no tingui doncs cap perill, o el menys perill possible pels ciutadans de Sant Hipòlit. Amb els punts que havien presentat, una mica d'explicació del... intentaré explicar-me, aviam si ho aconseguim. Per començar, les empreses de telefonia mòbil, i concretament Movistar, l'interès comercial és mínim cap a la nostra població, vista la població que arriba. Per tant, si s'instal·la una antena definitiva, és per les pressions, les accions fetes des de l'any 2008, que es va perdre la cobertura, cap a Movistar. I el fet de no tenir cobertura mòbil afecta a les relacions personals entre la gent de Sant Hipòlit i també a nivell empresarial. Per tant, és important i d'interès general tenir cobertura de telefonia mòbil. Per tant, dins aquest punt és un petit matís. El tema de salut, per nosaltres és prioritari la salut de la gent, dels veïns, i científicament, tècnicament, el que deia vostè, no hi ha res de forma fefaent que mostri que és perjudicial o no és perjudicial. Simplement són recomanacions o estudis publicats que a priori diuen que l'exposició als camps de radiofreqüència no afecten negativament sobre les persones. Per confirmar aquestes informacions, des de l'Ajuntament ens hem posat en contacte amb la Diputació de Barcelona per fer un estudi d'impacte un cop estigui en funcionament l'antena, és a dir, anem a comprovar si realment aquesta antena, antena base provoca o no afectacions. I les antenes o les zones que desprenen els mòbils i antenes del fonim mòbil es cataloguen dins les mateixes categoria que les antenes de ràdio i de televisió, que són no ionitzants. Les ionitzants són els de raig X. Per exemple, quan vostè se'n va a un hospital i fan un raig X, el metge de torn surt de la sala per no estar afectat, a diferència de que podem escoltar la ràdio tranquil·lament nosaltres, sí que ens afecten les zones, però no tenen un impacte negatiu sobre el cos humà, igual que mirar la tele o les antenes de telefonia mòbil. Per tant, davant d'aquesta situació, la situació és aquesta, vull dir, no podem dir de forma fefaent res més sobre aquest cas. I sobre el punt que vostès demanen, fer un informe tècnic i jurídic sobre una ordenança municipal que reguli les instal·lacions de radiocomunicació, i estem d'acord, podem fer una ordenança municipal
que els tècnics ho estudien, però cal dir que davant de la llei de 2014 de telecomunicacions, tots els operadors i companyies de telefonia tenen les garanties i llibertats per instal·lar antenes fins a la capacitat d'expropiar terrenys. Podem fer l'ordenança municipal, però la llei estatal estarà per sobre de la municipal. Un exemple, per exemple, l'Ajuntament d'Alicant va fer una ordenança municipal sobre les antenes de telefonia mòbil i France Telecom ho va denunciar dient que l'ordenança municipal invadia competències estatals. El Tribunal Superior de Justícia de València li va donar la raó. I en altres dos casos, de la Comissió Nacional de Mercats i la competència sobre casos similars sobre aquests municipis que fan ordenances i llavors l'empresa de torn fa la denúncia pertinent i la justícia li donarà la raó davant d'aquesta llei de 2014. Hem buscat ordenances municipals, totes les ordenances municipals que hi ha, per exemple, a Taradell, Sant Cugat del Vallès i altres pobles, són anteriors al 2014, perquè ens trobem amb una llei de 2014 molt potent, afavoreix positivament a les companyies de telefonia mòbil. Per tant, fer ordenança municipal tindrem capacitat per regular alguna cosa des del nivell municipal. I després també demanen encarregar un estudi oficial al Col·legi d'Enginyers de Telecomunicacions per saber quins són els punts. Això és un altre punt, ja hi arribarem. Doncs d'acord. Doncs simplement això de la llei de telecomunicacions, simplement recordar que la llei es va aprovar al Congrés dels Diputats amb els vots del PP, PSOE i Convergència i Unió. Per tant, tenim una llei potent que beneficia les companyies privades de telefonia. Per tant, això he intentat situar una mica el tema i no sé com ho veu. Fatal. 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 Bueno, parlem. Veig fatal perquè, clar, quedo sorprès, ara veig que hi ha dos d'experts mèdics aquí en el ple municipal, és fantàstic. Roger Codina, gran expert també mèdic. N'hi ha tres, perquè aquí el senyor Torró també és un gran expert, vull dir, s'està dient. El Torró és un gran expert, sí senyor, ell és metge, ell has de tenir més respecte, sisplau. Però jo puc llegir-te moltes coses, per exemple, a Sant Cugat han modificat l'ordenança municipal el 2014, vol dir que això també ho has de tenir present, però em sorpreneu constantment, perquè clar, resulta que ara esteu supermotivats per les lleis estatals, fantàstic, però si tots anéssim d'acord amb el que volem, no? I em sembla que això també hi estaríem d'acord, que és el 27S votar a favor de la independència, aquesta llei de telecomunicacions, doncs serà pels espanyols o per nosaltres, però fins i tot encara que sigui d'aplicació i que no ens en sortíssim perquè els espanyolistes doncs guanyessin, no? El 27S, cosa que seria terrible, doncs hi ha molts estudis que condicionen tot això que estàs dient. I llavors t'ho recomano, doncs, per exemple, hi ha la resolució de Viena de 1998, la declaració de Salzburg del 2000, la d'Alcalá del 2002, el llamamiento médico de Friburgo del 2002, resolució de Catania 2002, el Necri de Helsinki el 2005, resolució de Benevento 2006, de Londres 2007, la iniciativa 2012, Campos Electromagnéticos Consejo Español no sé què 2008, o sigui, hi ha tants estudis, hi ha tants que determinen la perillositat de tot això. Són molts estudis científics que sembren molts dubtes, hi ha molts dubtes, i això es va presentar al Congrés dels Diputats per la gent, entre d'altres, d'Iniciativa, i demanaven que es derogués, entre d'altres coses, la llei general de telecomunicacions per la invasió de competències també en els ajuntaments. Però hem de ser espavilats, i ho podem ser, i ho podem ser, però esclar, voler comprovar després d'haver engegat si ens afecta, amb això ha quedat lleig, perquè imagina't que ens diguessin que sí, llavors què? En aquí ho apuntem, això. En aquí va el favor. En aquí és a la verda d'aquesta decisió. Que l'estudi determinés aquest de la Diputació, que sí, que això afecta a la gent. Però quin problema hi ha? Quin problema hi ha en buscar la millor ubicació? Quin problema hi ha en determinar, en demanar un estudi que ens deixi a tots tranquils de quin és el millor lloc i fer les coses ben fetes? Quin problema hi ha de fer les coses ben fetes? Demano
que teniu interessos a Movistar, perquè és clar, això només és a Movistar, o llavors vindrà Orange i buscarem un altre lloc per Orange, o els hi deixaran posar, perquè clar, la llei de telecomunicacions també diu que sí, però no. Què farem? Què farem? Doncs primer el que ens sembla a nosaltres que s'ha de fer, que heu de fer, és fer cas una mica a tots els informes que hi ha, tant positius com negatius, i com que n'hi ha de totes menes, el que s'ha de ser és molt prudent, molt prudent. Trobem informes per als dos cantons. Vull dir que després, per fer-ho bé, vull dir, hem de saber-ho de forma fefeient quin dels dos té, vull dir, perquè trobem informes per les dues bandes. Per tant, hem d'estar segurs del que fem. I llavors, potser una cosa interessant que seria és l'ús que fem dels mòbils. Una cosa és tenir l'antena, que tindrà l'afectació que sigui, però l'altra cosa és l'ús que fa cada persona amb el mòbil. Vull dir, parlar 10 minuts cada dia amb el mòbil a l'orella potser té una afectació molt més greu dormir amb el mòbil encès. Que això són petites cosetes que potser podríem, no dic formar la gent, sinó informar a la gent de forma més explícita, perquè el problema el tenim, el portem a sobre, cada dia el problema de mòbils, al llarg del dia estem trucant, estem parlant, i cada persona té aquest telèfon a l'orella. Per tant, si ens preocupem tant per la salut, potser podríem fer iniciatives així, d'ús correcte del mòbil, i seria interessant de fer, potser. Això tindreu tot el nostre suport, però això són iniciatives personals i que la gent decidirà si vol tenir el mòbil al nas, a l'orella o a la punta de la sabata, perquè és decisió personal. En canvi, l'antena no, l'antena és decisió de l'equip de govern. I aquesta és una responsabilitat que, lògicament, nosaltres no ens traurem les puces del damunt, tot i que estiguem a l'oposició i seguirem lluitant, si aproveu que això es tiri endavant, perquè anirem a on faci falta i intentarem tot el que sigui perquè aquesta antena no es posi en marxa i perquè es tiri endavant un estudi que ens sembla de justícia, perquè la gent de Sant Hipòlit estigui tranquil·la i perquè busquem el millor lloc on es pugui conformar tot la necessitat de tenir una bona cobertura, que no és precisament a l'esquena, i això no s'ha de ser gaire espavilat, sempre és millor tenir-les a davant, és més fàcil, però no pas a l'esquena. Vol dir que el que hem de fer és intentar conjuminar les necessitats de tothom i en el lloc que sigui menys perillós possible, però això no ho has de determinar, em semblen a mi, ni tu, ni l'alcalde, ni en Poli, ni jo. Hi ha els experts, que per això són experts, que ens haurien de determinar. Només demanem això, no demanem més que això. Jo voldria fer una pregunta. Fins a l'any 2008, les antenes que estaven instal·lades a la plaça Catalunya, sense el coneixement de la població, quin era el responsable d'haver-les ubicat allà? Ja que vostè està dient que l'únic responsable és l'equip de govern. Quin era el responsable? No sé, suposo que com que vostè està tan documentat m'ho aclarirà, però la situació no estem parlant del 2008, estem parlant del 2015, d'una instal·lació, d'una informació que tenim en aquests moments. Perdona, t'ho estic preguntant i saps perfectament per què ho estic preguntant. Perquè em sembla que esteu fent un debat demagògic d'una situació que l'any 2008 hi havia unes antenes en el centre de la població a Sant Hipòlit de Voltregà, plaça Catalunya, com existeixen a totes les poblacions d'arreu del món, estem rodejats d'antenes i resulta que el grup de Convergència a Sant Hipòlit, l'única antena que ara li preocupa és la que hi ha a Sant Hipòlit, i haurà a Sant Hipòlit, després d'haver reclamat infinitat de vegades, a títol personal, la ubicació i que realment a Sant Hipòlit hi hagués antenes. Els regidors que tens a tu en el teu equip de govern han publicat escrits a les xarxes socials reclamant cobertura. Un cop tenen cobertura, us molesta la cobertura. Ho sento. Aquí el que es busca des d'aquest ajuntament és el bé comú, és l'interès de la població, és el benefici del màxim de la nostra població i això és el que estem buscant. Per tant, si us sembla, sotmetrem a votació la moció. Vots a favor de l'aprovació? Per al·lusions he de poder contestar, lògicament, perquè em toca. M'estàs dient que dels meus regidors de l'equip de govern no sabia jo que governés. Però, esclar, entenc que estàs una mica despistat i no segueixes les indicacions. Si hem de començar... Les indicacions del que he explicat no les has escoltat gaire, perquè jo no estic reclamant que aquesta antena sigui bona o no sigui bona. Jo estic reclamant que es faci un estudi on ha de ser el millor lloc per instal·lar una antena que doni servei a Sant Hipòlit.
i que no sigui perjudicial, que sigui el menys perjudicial possible i que doni el millor servei a Sant Hipòlit. No estic anant contra l'antena de Movistar, no, t'estic demanant un estudi. És el que pertoca quan ets equip de govern i representes el teu municipi, has de treballar pels teus ciutadans, no per Movistar. Moltes gràcies. Vots a favor? Ai, perdó. No, perdó. Bé, es tracta d'un error, per tant. No, no, és... L'estudi, evidentment... Què hem de fer? Bueno, la llei no contempla veure quan hi ha un error en la votació. O sigui, es demana... Això, el vot és afirmatiu o negatiu i o s'abstenen. Bueno, si esteu d'acord amb que és un error, doncs es torna a votar i ja està. Doncs va. Vots a favor de la moció? Permetrà reclamar davant dels tribunals tot el que faci falta, no? Perquè això de saltar-se d'aquesta manera la legalitat ja és el... Aquí ningú salta la legalitat. No. Aquí ningú salta la legalitat. Simplement hi ha un error formal. No es havien comptabilitzat els vots, jo encara no els havia comptabilitzat. I per tant, nosaltres el que estem demanant és que hi ha un error i a partir d'aquí, vots a favor. 4 a favor. Vots en contra? 7 en contra. El punt número 4... Es proposa el ple... Perdó. Sí, el punt número 4. Encarregar un estudi al Col·legi Oficial d'Enginyers de Telecomunicacions de Catalunya per determinar quins són els punts més adients i plausibles per instal·lar antenes de telefonia mòbil que garanteixi la correcta cobertura i inacuïtat per als ciutadans de Sant Hipòlit i les masies de Voltregà. Es proposa al ple municipal l'adopció del present acord. Primer, encarregar un estudi al Col·legi Oficial d'Enginyers de Telecomunicacions de Catalunya per determinar quins són els punts més adients i plausibles per instal·lar antenes de telefonia mòbil que garanteixin la correcta cobertura i la inocuïtat per als ciutadans de Sant Hipòlit i les masies de Voltregà. Hi ha algun comentari? És repetir el mateix d'abans i insistirem. Nosaltres, el que estem aquí, és per defensar els interessos de la ciutadania, de la gent de Sant Hipòlit, i buscar el que sigui millor per tots, perquè entenem que la telefonia mòbil és una necessitat bàsica i tots en fem ús segurament perniciós moltes vegades i excessiu, com apuntava el Roger, però això no obvia que haguem de buscar, doncs, com a més s'indica en moltes normes, la millor ubicació i desplegament del que pugui ser tant necessitat actual com futura, perquè tampoc sabem exactament com serà el futur en el tema de la telefonia mòbil. Vol dir que encarregar aquest estudi l'únic que ens dona
és garantia i certesa de que intentem fer les coses bé i en benefici de Sant Hipòlit hem de donar, i això sempre per les informacions que ens heu anat passant, és un treball que heu anat fent conjuntament Sant Hipòlit i les Masies de Voltregà. Vol dir que la millor ubicació quina és? No sé, és millor ubicació, per exemple, l'edifici de Monells? Segurament que sí. Jo afortunadament he tingut la possibilitat de parlar amb la gent de Monells aquesta setmana i ells estan disposats al que sigui per donar suport i cobertura a la gent de Sant Hipòlit i les Masies de Voltregà. Si aquella és una necessitat, ells estan disposats a que allà s'instal·lin unes antenes, i he parlat jo personalment amb en Pere Monells, vol dir que tinc el seu compromís. O sigui que l'únic que demanem és això, busquem quin és el millor lloc, quin és el lloc on ha de perjudicar menys a la nostra gent, a la gent de Sant Hipòlit, llavors decidim-ho entre tots, recolzem-ho entre tots. És una decisió que no es pot prendre en contra d'una part de la gent de Sant Hipòlit. No podeu fer aquestes coses. Feu el que vulgueu, lògicament. Però a mi em sembla que decisions d'aquest calat no es poden fer d'aquesta manera. Heu de reflexionar que esteu representant a tots els sanipolitencs, no només una part, la vostra part. I nosaltres el que volem és això, el millor per tots. Per això proposem que es faci aquest estudi i indiquem que fins i tot un punt que sembla evidentment que és estratègic i millor que aquest, la gent propietària d'allà estan disposats a parlar-ne i a donar suport a la ciutadania del voltreganès. Demanem això, que s'encarregui aquest estudi i a partir d'aquest estudi es prenguin les decisions que siguin millors per tots els sanipolitencs. Un matís, que vostè demana que l'estudi el faci el Col·legi Oficial d'Enginyers de Catalunya. Ens hem posat en contacte i diuen, nosaltres directament no podem fer l'estudi, si cap us passarem el contacte d'un col·legiat nostre i l'Ajuntament que encarregui a l'enginyer de torn un estudi. L'Ajuntament forma part de l'OCORRET, que és un òrgan de la Diputació de Barcelona, que també poden fer estudis tranquil·lament sobre aquest cas, simplement per tenir-ho clar i deixar-ho davant de la taula, que no cal que sigui simplement un col·legi oficial d'enginyers, sinó que l'OCORRET, que en formem part, ho pot fer tranquil·lament. I que es demanarà. I que, per tant, en aquest cas, com que la moció diu encarregar un estudi al Col·legi Oficial d'Enginyers, no és la proposta que estem fent. Gràcies. Em deixeu per burro dient que és més fàcil encarregar un local red i que per això no l'encarregueu. Gràcies. Vots a favor d'encarregar un estudi al Col·legi d'Enginyers? Vots en contra? Per tant, s'aixeca la sessió.